Hola, què tal? Encara seguim aquí a Muntanya de Llibres, no marxem, ens encanta aquest espai. Bon dia, Quim. Bon dia. De què parlem avui? Home, s'acosta Sant Valentí, no? I has comprat el Sí, gargantí. això serà dilluns o dimarts que ve, no? No Crec. sé, No ho sé, un dia d'aquests, sí, si un dia no... d'aquests. I has comprat la gargantilla o no? No. No. I què és la gargantilla? No, la gargantilla no és un collaret que... Ah, bueno, ah, No, sí, home, allò de te suposo quiero, te amo i tot això. Sí, ho suposo Que per es penja aquí, gargantilla, garganta, de garganta, gargantilla. clar, tobillera, tobillo, no? Garganta, Sí, gargantilla, no? en No ho sé. català com es diu? Gulandaina, gulandaina. Ja veig que haurem de fer el geogràfic aquest, el geo... El paralògic. El paralògic. I jo l'acabo ràpid, eh? Sí? Perquè sé una mica de HTML, que és el llenguatge amb què estan fetes les webs, i si ets una mica punyetero, l'acaba ràpid. Hosti, doncs mira que em costa, eh? Després et dic el truco. Em costa, eh? Després et dic el truco. Ja anem fetes, perquè eh? Em sabria greu ara desvelar, no, desvetllar, desvelar... I jo, en sèrio, eh? O sigui, el sol fem el meu net i gairebé em dona més respostes ell que jo. I tu passa que t'emmarranes amb una paraula que sí. No l'accepti i t'emmarranes que sí, sí, que i d'allà no surto i per això no tires mira, endavant. P-A-N-T-A... Sí. Pantano! Sí. Diu... Pantano! Ai, si no hi ha la T. No hi ha T. Bueno, perdona, és que anàvem parlant dels enamorats no, i me n'he anat aquí... No, jo sóc més de Sant Jordi, tu, una rosa, sí, sí, pim, jo pam, també. Adiós, llibre, que d'adiós, sí, aquí, hòstia, que l'hora va molt car, el platí va molt car, i aquestes coses, i els diamants, i sí, no sé sí, quan sí. Està ara el gram d'or, quan està el gram d'or. L'última vegada que vaig comprar-ne... Què vas comprar, quants lingots? Ah, no, sembla que no vaig comprar no, res. No, vas comprar? No. No, jo també fot no, temps que no sembla... compro un palet de lingots no, d'or, tampoc. No. No em ve a la memòria, no. I saps què passa? Que no ho fan com antes, l'or. Ja no és el mateix. No és el mateix. No. Antes era més dúctil i maleable, i ara no, és que ja el toques... Ja està pervertit. No és el mateix, no és el mateix. I això, això dels quirats, que diuen els quirats, això diguéssim és la barreja de perquè l'or és tallat, no? Diguéssim, o sigui, sí, no, diuen, sí. No és pur. No. Sí, per exemple, inclús la màscara de Tutankamon, per exemple, em sembla que també està tallada, fotien trampes. Sempre a la cadeu trampes. Que ja brillava, perquè de l'or s'aprecia això, bueno, també s'aprecia la deductibilitat i la maleabilitat amb 15 eres geminades. Però és tallat. No hi ha or d'aquest de veritat que dius, això és or, això que l'agafes i és soc de lletres, no sé, conductor. És molt conductor l'or, es veu, eh? Sí, d'aquests que porten els camions però, als bancs. Sí, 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 exacte, d'aquests que porten el com es diu això? El tacòmetro. Sí. Perquè fotin la migdiada ben dinant, que si no els hi foten la munta. No la multa, la munta. No, la munta. La munta, la munta. Un programa d'aquests amb paraules dates, que m'has molt ben dit. Estaria molt bé, eh? Estaria molt bé, eh? Estaria molt bé. Que sortissin paraules com, per exemple, que són barbarismes, però que són acceptats. El mando de la tele. Porta'm el mando de la tele. El comandament, sembla que demanis una cosa a l'estat major, no el comandament, no el mando de la tele. Sí, no? Sí. Dies enrere, en un programa de ràdio que faig a Ràdio Vic, de futbol, d'un fora de banda, en dèiem un out. Un out. Pica l'out. Pica l'out. Pica l'out. I ara, si dius pica l'out, aquesta canalla et diuen clar, què diu aquest. Clar, és un clar, fora clar. De banda. A mi el que m'agrada molt era l'outside, que era Ursai. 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 És curiós, Ursai. Això. Ursai. Ursai tampoc es diu ara. No, no es diu. Fora es de diu. Joc. Fora de joc. Fora... És que passa que tampoc no hi ha tanta polèmica, no hi ha tantes màquines. Abans el futbol sí que, hosti, a veure, amb com es diu això, el bar? No es diu això, el bar? El bar, clar, abans, imagina't, un partit de futbol que dongui per treure quatre diaris cada dia, doncs hi ha d'haver polèmica, perquè sí, si... Sí, sí. Jo penso que se'l van carregar. Des que van fotre aquesta història tan informàtica, se'l van carregar. El programa meu de ràdio es diu El Bar, futbolero. El bar, amb B alta. Acabat amb T, Bart? No. Com cadàvert, prèmit? Bart, no. Ah, vale. Bar. Aquí la plana ho dieu, prèmit, cadàvert, sí. Bart? I tant. Ara te truco. Tot ho acabem amb T. Tot ho acabem amb T? Sí. El Moianès, no? Quan només ho fem quan volem, però si és obligat, no. Doncs va, més endavant farem un programa d'aquests. Sí, hem de portar l'escrit, perquè ara, quan estàs així gairebé en directe, costa d'aquests sortint paraules d'antes. Però m'ha fet gràcia, cadàver, això, sí. Cadàver, Bart, prèmit, sí. Emoto. Emoto. Els emotos els agafeu sí, també aquí. Sí, també. Allà, en canvi no diem la motoserra, no, és motoserra. No, motoserra. Però sí, agafa aquest de moto, ojo amb la moto, no et fotis mal, eh? Aquest és molt maco. Cims fàcils de Catalunya. Però quan dic cims fàcils vol dir
cims accessibles, que, com aquell que diu, s'hi pot arribar amb cotxe, que no té cap gràcia, eh? Repeteixo, no té cap gràcia, però bueno, a més aquest llibre, que diu Catalunya cims fàcils, d'en César Barba, la portada, un santuari de la nostra comarca que el coneix tothom. Quim, res. Anava a fer un acudit, però ja vaig tirar. Digue'l, molt dolent, vaig tirar. Anava a dir, jo en el meu telèfon també té un cim molt fàcil, perquè el fas així i el poses i ja està teu. Això no s'ho mira ningú.